Bé, primer de tot felicitar a les organitzadores del Congrés pel nivell de ponències i després per fer una tasca que és molt i molt necessària, que és conscienciar del talent femení, de la potencialitat del talent femení, que també hem d'aprofitar en un departament com el nostre, vinculat a l'economia i a l'empresa. He fet referència a tota una sèrie de dades que ens indiquen la infrarepresentació que té la dona en el món de la indústria, tant en tasques directives com en perfils tècnics, i també he fet referència al fet que en aquesta nova economia 4.0, on caldran molts perfils de caire tecnològic, ens trobem en que precisament són poques encara les dones que estudien les carreres STEM, i això voldrà dir que en el futur no tindrem tampoc representació femenina ni en comandaments intermitjos, ni en quadres directius, ni en perfils tècnics, si no canviem aquesta tendència. Per tant, el que s'està fent aquí considero d'una banda que és molt important per anar conscienciant, i de l'altra crec que també, i n'he fet referència, aquesta barreja d'elements que normalment en la part més econòmica o empresarial no es parlen, que és el fet de tota la realitat físico-psíquica de la dona, doncs penso que tampoc l'hem d'obviar. Per tant, molt i molt d'acord amb el que s'està fent i molt felicitar-les per aquesta iniciativa. El primer que hi ha d'haver són campanyes, i en això estem, de sensibilització, d'entrada, com deia, en certs sectors com la indústria, on tenim infrarepresentació femenina, sensibilitzar de quin és el potencial a nivell professional i personal que ofereix el món de la indústria. Això d'entrada, perquè en general, no homes ni dones, no és atractiu pels estudiants d'avui de quart d'ESO que han de decidir què han d'estudiar. D'entrada, el món indústria sona com aquesta indústria del segle XIX gairebé, no? Per tant, aquest. Després, evidentment, en tota la normativa que fem, a part dels estudis que avui he esmentat, que ens posen les xifres ben contrastades de quina és la realitat, tots els programes han d'incloure, i ens obliga també la llei, temes de paritat. Però jo diria que si anem a la base del problema, i això evidentment ens afecta de manera transversal a departaments d'ocupació, d'afers socials, etc., des del punt de vista del Departament d'Empresa, fer els estudis que corresponen, sensibilitzar, començar a visibilitzar referents femenins en certs àmbits, i, evidentment, també, encara que sigui des de la meva humil posició com a consellera, també primer referent femení de Conselleria d'Empresa i Coneixement.